¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia alega contra la nova llei de costes autonòmica per permetre la urbanització de la platja de la Uir. Hisenda obliga els empresaris del polígon Alcodar a pagar l'IVA de la comunitat energètica. La platja de la Uir està, de nou, en perill. És la lectura que realitza el govern de Gandia de la proposta de la nova llei de costes valenciana, una normativa que està previst que soterre definitivament el denominat patibel, impulsat per l'anterior Consell, i que protegia espais sensibles davant la pressió urbanística. L'Ajuntament de Gandia es converteix així en la primera institució a presentar al·legacions a este projecte de llei autonòmic, que en principi classifica com a urbanitzables un total de 42 zones que estaven protegides fins a la data, entre elles la Xolla de la Corona, la platja de la Uir. Tot el que el patibel va aconseguir gràcies al govern anterior del Botànic, que era un instrument que ordenava i protegia el litoral valencià i, a més, en el terme municipal de Gandia, per fi donava aquesta protecció tan desitjada, per exemple, a la platja de la Uir, una de les poques platges verges i protegides del litoral valencià, doncs ara torna a estar, podríem dir-ne, en perill. Els objectius d'aquestes al·legacions persegueixen paralitzar la norma de la Generalitat Valenciana, però també conscienciar a la ciutadania del que està en perill i, per últim, mantenir la protecció en els termes actuals. En contra de normativa autonòmica mediambiental, de legislació estatal específica, sentències judicials i fins i tot de directives europees, esta és la substància que, segons el parer de l'executiu local de PSOE i Compromís, es desprèn d'este avantprojecte de llei de costes autonòmic, una nova normativa que permetrà la instal·lació de càmpings a només 100 metres de la línia marítima, també d'hotels en esta primera franja de costa i usos residencials a partir de 500 metres. El que vol dir que els usos terciaris, com poden ser un càmping o un establiment hoteler, etc., passarà a poder-se construir a partir dels 100 primers metres. D'acord? I els càmpings a partir dels 100 primers metres i els hotels a partir dels segons. I el que és residencial a partir dels 500. Això suposa un canvi totalment radical. L'embassament de Beniarrés, del qual es proveeixen regants de la Safor, prepara un sacrifici controlat de peixos per evitar la putrefacció de les àvies envasades que queden, que comprometria el seu ús. En estos moments, a conseqüència de la sequera, la Confederació Hidrogràfica del Xúquer intensifica la vigilància dels embassaments més sensibles per a controlar els nivells d'oxigen en l'àvia, amb mostrejos setmanals. Els treballs de seguiment permeten anticipar i controlar les possibles afeccions que podrien produir-se a conseqüència dels baixos nivells d'àvia emmagatzemats sobre la fauna piscícola. La Confederació ha sol·licitat ja a la Conselleria de Medi Ambient els permisos pertinents per a realitzar aquesta extracció de peixos, si fos necessari, per a sacrificar els exemplars retirats segons el que estableix la legislació vigent. Con estos despesques lo que queremos hacer es, bueno, por un lado salvar la fauna, porque esa fauna, sobre todo la autóctona, ¿no? Porque la alóctona podemos llevarla a destruirla, pero la autóctona no, pues lo que queríamos era extraer esa cantidad de biomasa, por un lado para que no se produzca aquí un efecto de explosión biológica que acabaría putrefactando el agua solamente por los cadáveres, se retirarían rápidamente, pero bueno, también como una manera de prevenir y de tratar de mejorar el grado de eutrofia que ahora mismo tiene el embalse. La creació d'una comunitat energètica en el polígon Alcodar de Gandia no ha estat exempta de problemes. I és que l'agència tributària no ha permès que els empresaris que van impulsar aquesta iniciativa es deduïren l'IVA de la inversió.
Parlem d'uns 250.000 euros que van dedicar estos emprenedors per a comptar amb energia neta, una energia procedent de plaques solars instal·lades en el sostre de tres naus privades de la zona. Pel que sembla, encara que la conselleria té interès a fomentar aquest tipus de comunitats energètiques, Hisenda assegura que la figura jurídica que empararia aquesta inversió no existeix com a tal, la qual cosa produeix distorsions. Hi ha que recordar que la comunitat energètica del Codar és privada i tenim tres instal·lacions en tres empreses, en el sostre de tres empreses diferents. En Estem tinguem molts problemes en el tema jurídic, tema fiscal, perquè conselleria ho té clar, però clar, el nostre querido Ministeri de Hacienda, ells sí que ho tenen clar, ells ho tenen més clar encara, entonces són figures que per a ells no existeixen. De fet, l'IVA de les instal·lacions no l'han pogut deduir. Continúa el Congrés de la Semana Santa de Gandía, un fórum en el cual ya es oficial que no ni habrá candidatura alternativa a la impulsada per l'encara president de la Junta Major de Germandats. Ahir mateix, després del col·loqui previst, es comunicava que Emili Ripoll és l'únic aspirant per a fer-se càrrec d'aquest important col·lectiu de Gandia. Avui dijous tindrà lloc en el Teatre Serrano el concert i lliurament de premis del primer certamen de marxes processionals de Setmana Santa, peces musicals que seran interpretades per la Unió Artística Musical Sant Francesc de Borja de Gandia. Les obres finalistes són Fervor Gandiense des de la Santa Cruz de Tenerife, Montesión des de Xeraco i Santíssima Cruz des de Ciudad Real. Frutas Amador patrocina els esports. El primer ni units pel bàsquet Gandia continua sense pressa, però sense pausa en la confecció de la plantilla de la temporada 2024-2025 per al seu retorn a la LEP Plata, a la segona FEB, segons la Federació Espanyola de Bàsquet. Les últimes novetats del conjunt dirigit per Alejandro Mesa i Manu Herrera com a ajudant són les renovacions, per una banda, de Jovi Merencio i de Alejandro Requena, que sumen a les de Joan Hernández, Alejandro Vera, Javi Soler i Alejandro Terrades. 6 jugadors confirmats de les últimes temporades que continuaran amb el premi de disputar la categoria de bronze del bàsquet espanyol la propera temporada en el conjunt Gandia. Per ara, les sorpreses han arribat també en format de fitxatges, en concret amb 2 més que contrastats en la categoria. Per una banda, el base Luis Fernando, qui ja va viure una temporada al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia en l'any 2018-2019, temporada que es va buscar pujar a categoria també de LEP Plata en la fase d'ascens d'Algeciras, però que no va arribar a aconseguir-se. Per una altra banda, el pivot que ha aconseguit l'ascens a l'Evor amb el Futbol Club Cartagena en la seva secció de bàsquet, Johan Cody, és el gran fitxatge de relumbrón per als gandians, el d'un jugador que ha sigut vital en el conjunt murcià, sent el pivot principal, havent disputat més de 20 minuts per encontre en eixe equip que ha aconseguit l'ascens immaculat a la categoria de plata del bàsquet espanyol. Així doncs, 8 jugadors confirmats ara mateix al Proinveni, units pel bàsquet Gandia, a falta de diverses cares noves. En principi seran entre 3 i 4 els jugadors que arribaran a la plantilla de l'Units pel bàsquet Gandia per a cometre el gran repte de la permanència en l'EP Plata. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.